Hola a totes, com esteu? Avui us porto un tutorial molt i molt senzill, fet amb molt poquetes coses i amb molt poques peces que qualsevol de vosaltres pot fer. És una funda per una llibreta. Veieu? Jo l'he fet en aquesta temàtica, que és de flors, però podria ser de qualsevol altra temàtica. Si cosiu, doncs amb coses de costura. Si és d'estudiar, doncs amb coses d'estudiar. O de cuina, si voleu guardar receptes. És així. I després té un punt de llibre i una goma per tancar. Veieu? Queda així de xulo. Vinga, comencem. No us puc donar les mides exactes a les que heu de tallar, perquè cada llibreta té una mida diferent. Obrir la llibreta i deixar 1,5 centímetres a la banda superior i a la de baix i 2,5 per la banda del costat. Per començar necessitarem de la mida gran 2 peces de roba i una de boata i de la mida petita 2 iguals. Posarem la boata a la roba que serà l'exterior, la que veurem, i ho subjectarem tot al voltant amb agulles. Cosirem tot al voltant amb un repunt. Ja podeu treure les agulles. Aquestes dues peces tenen la mida de la llibreta i l'amplada jo he tallat a 15. No és important, és per subjectar la tapa. A les dues peces farem una vora a la part vertical. Aquesta és la part interior de la llibreta i aquestes dues peces són les que subjectaran la tapa. Penseu que a la part interior heu de posar, veieu, on hi ha la voreta i subjectar la resta amb agulles de carn. Cosiu un repunt tota la part exterior. No tanqueu el lloc on hi ha la voreta, que és per posar la tapa. Veieu? Ha de quedar així. A la meitat hi col·locarem el punt de llibre. Feu un repunt per subjectar, doblegueu la cinta amb una agulla de cap perquè no ens molesti per després cosir. Per la banda exterior, a 6 centímetres, col·loqueu la goma sense estirar. No us puc donar la mida exacta de la goma perquè depèn de la mida de la llibreta que heu escollit. Subjecteu la goma amb un repunt ben atacat. Anem a juntar les dues peces. Penseu que s'han de juntar les dos estampats de cara i la boata exterior. Subjecteu-ho tot amb agulles perquè no se us mogui. Ara cosirem un repunt tot al voltant i recordeu deixar 4 dits en aquesta zona d'aquí que us servirà per donar-hi la volta i al final ho cosirem a mà. Veieu? Hem deixat una obertura.
Retireu les agulles i ara retalleu tot l'excés de roba. Retalleu bé els cantons. Ara donarem la volta. Amb ajuda d'un objecte, traieu bé les cantonades. Jo ho faig amb les tisores. Vigileu que no feu massa pressió i ho trenqueu la roba. Subjecteu amb agulles i tanqueu l'obertura a mà. Un truc. Si cremeu la punteta de la cinta, no se us desfilarà. Ja podeu col·locar la llibreta dins. Si us ha agradat, doneu-nos like i seguiu-nos, així no us perdreu res. La setmana que ve tindrem un altre tutorial molt fàcil.